Bon dia, bona tarda, bona nit, quan sigui que ens esteu escoltant, benvinguts i benvingudes a La Veu de l'Hoquei. Ja ho sabeu de sobres, l'hoquei té moltes veus interessants i aquí les fem anar totes a una. Ell és l'Arnau Vila, Joan Matllador, comencem! I comença el desembre, mes de solidaritat, de companyia, de regals, de bons moments i amb el programa 26 de La Veu, que no tenim treva, no ens la donem. Moltes gràcies, com sempre, a tota la comunitat. Estem a punt de ser 1.500 a Instagram, estem molt orgullosos d'això. I l'hoquei torna a demostrar que no en són pocs. Us recordo avui més que mai, si ens podeu deixar un like aquí a YouTube, donar suport als continguts i seguiu-nos si no ho feu, perquè sóc molt pesat, a @laveuoc. Avui ens visiten a La Veu dos jugadors d'hoquei que també són bons amics, l'Àlex Rovira i en Marc González. Benvinguts a La Veu, bon dia. Gràcies. D'equips diferents, com són el Xum Massanet i Alcaldes actualment, i el que els uneix i els fa venir aquí, però és que formen part de l'organització de la segona edició del circuit 3x3 Catalunya Tour, de la mà de la Federació Catalana de Patinatge, que celebrarà properament i que fan també juntament amb l'Àlex Joseph, que avui no ha pogut venir amb nosaltres. Parlarem amb ells per repassar les seves trajectòries, conèixer-los bé personalment i conèixer més sobre aquest projecte i esdeveniment que tindrà lloc l'any que ve, però que ja començarà a haver-hi les inscripcions obertes. Potser els posarem en escac en alguna pregunta, farem un quiz final de La Veu com sempre, però abans de tot això repassem la jornada en forma de titulars. Deixem enrere la primera setmana de Champions masculina amb, sense sorpreses destacables, Marc. Guanyen tots els grans, alguns amb facilitat com ho fa el Barça, que n'hi clava 6 al Liceo, o amb més problemes com el Benfica o el Porto, que guanyen per la mínima a Calafell i Tricino, respectivament. La nota positiva és l'empat amb remuntada inclosa del debutant, el Lleida, que suma un punt amb el Tomàs. En Lliga masculina, el Sant Just es retroba amb la victòria, igual com ho fa el Barça, Noia i Reus a la part alta. Jornada 10 i l'Igualada segueix fort a casa, derrota per 6-0 al Mataró, el mateix marcador que va donar la victòria al Barça a Caldes. El Sant Just es retroba, com diem, amb la victòria i planta un 4-0 a Voltregà, el Girona treu un punt a Lleida als darrers instants i l'Alcoi en suma 3 a la pista del Ribes. El Liceo allarga la mala dinàmica en perdre per 1-2 davant d'un Reus que està remuntant un inici de Lliga regular. El Noia va haver de remuntar a Calafell i guanyar per la mínima i refermar la segona posició davant el Sant Just. I han quedat definides també les semifinals de la Lliga Catalana Femenina, Palau, Igualada, Vilassana i Manlleu. L'Igualada passa amb facilitat en fer una doble victòria contra Vilassana i Sant Cugat. El Palau passa com a primeres de grup en derrotar el Mataró i Fraga i Manlleu, en el duel directe per la primera plaça que donava accés a les semifinals, van empatar un i acaben passant els dos equips, ja que el Manlleu ho fa amb 4 punts com a millors segones de la fase de grups. Fem un repàs també dels resultats més destacats de les Hoquei Plata. Empat a 1 entre Vic i Vilafranca i derrota del Manlleu a casa contra el Vendrell per 1-3. Va guanyar l'Espanyol a Alcobendas i perd el Xum a casa amb el Palafrugell. L'Olot, per la seva banda, guanya a casa i deixa la pista a punt per començar l'europeu. I per últim, que no... Hòstia, m'ha clavat, M'ha Sí, clavat aquí la música. Diem, tenim l'europeu en marxa, això és veritat, ho gravem dilluns nosaltres, per tant, demà quan ja s'escolti això ja estarà. De fet, hi haurà un partit preciós jugat, que és l'Espanya-Portugal, ja estarà... Sí, ja bueno, veurem, hi hauran ja els primers de fase de grups disputats i fins a final de setmana que tindrem la semifinal divendres, els finals dissabte, directe, tot a Olot. Et criden. Em criden. Que t'apropis. Epa, mira, millor, sempre crido, doncs una vegada. Ja t'ha agradat això, Sí. Bueno, ja està, ja hem acabat els titulars. Sempre fem aquí, fem una tirada, aviam de què està passant en el món del hoquei. I res, i comencem amb l'entrevista, no? Directament. Doncs bé, avui, com ja els has presentat abans Poc o molt, ja els tenim aquí presentats. Marc González, actual jugador d'Alcaldes, bon dia. Bon dia. Bon dia. I Àlex Rovira, actual porter, que és especial, sempre tenim un porter aquí entre nosaltres. Sempre ens agrada, Sempre ens ha de tenir els porters perquè sou una mica diferents, ara també ho comentarem. Ho puc assumir. Són especials, Sí. Corrobores, no? Sí. Bueno. Sí, no? És l'amic diferent una mica? O... És la millor descripció possible, l'amic diferent. L'amic diferent. Però bona gent, normalment. No, que ho digui jo seria una mica raro, però... Els altres, els porters que sabem. Sí. És el que diuen, de moment. De moment, Especials, però
però bona gent, al fi. A veure, si repassem una mica trajectòria cadascú, tu, Marc, ara jugues a Alcaldes, però estaves fins fa poc pertanyies al Barça i has empalmat sessions una miqueta. Sí, al final jo vaig estar des d'infantil, que quan jo vaig entrar al Barça era la primera categoria possible, i vaig agafar fins al Barça B i a partir d'allà vaig estar 3 anys cedit. El primer any va ser a Lloret, després me'n vaig anar a Itàlia un any a Valdanyo i l'any passat a Caldes encara estava cedit. Sí. I com se sent això de ser cedit? No sé, per preguntar alguna cosa. No, bé. Al final, o sigui, tu quan estàs al Barça B, el teu somni, jo crec que de tothom, és arribar al primer equip del Barça. I llavors quan debutes ho veus una mica més a prop, però sí és veritat que saps que és molt complicat. O sigui, en els últims anys, jugadors que hagin pujat directament al primer equip, pràcticament cap. Que s'hagin quedat... Clar, hi ha molt pocs casos. La majoria han sortit cedits, alguns tornen i altres no. Al final tothom sap que és complicat. En té bastants, el Barça de cedits, no? Sí. Agafa jugadors i... Sí. Ara menys, Ara menys. I sí, de fet, jo vaig estar 3 anys, crec que ara els que surten cedits estan 2 anys cedits. El contracte és una mica diferent, però bueno, sí. És una política. Ara ja instal·lat a Caldes, és el... Sí. Estic molt bé. La veritat és que m'agradaria que els resultats sortissin, perquè crec que estem fent les coses bé i que tenim un grup maco i un bon equip, però aquest any ens està costant. Bueno, clar, també... O sigui, de moment estan en la temporada per sota les expectatives, potser, que teníeu pensades. 100%. Però veniu també de l'any passat, va haver-hi un sotrac, parlàvem les setmanes anteriors amb en Candami, que a vegades costa d'aixecar-ho. Aquesta setmana justament fa un any. Avui fa un any. És un dia una mica especial i sí. Bueno, la temporada passada va ser una temporada molt, molt estranya i molt dura. Però ho vau salvar, ho vau tirar endavant i... Sí, i jo crec que l'Edu ho va explicar tot molt bé i de fet és una mica la llàstima d'aquest any, no? Que la sensació és que és una temporada molt diferent, que vam començar amb moltes ganes i no ens està acabant de sortir. Bueno, a poc a poc, jo crec que al final s'ha de tenir paciència, perquè si ens desesperem ara, que portem... Acaba de començar això. Exacte. Porteu 10 jornades. 10 jornades. Sí. 10 jornades, encara queda 2/3 bons de Lliga, segurs per revertir-ho tot, i oblidar una mica el resultat del Barça, no també? Ara, sí, esquitxant-lo... Mal dia per venir. Mal dia per repassar-ho. Sí, i per altra banda, Àlex, realitat diferent, jo diria, a nivell de competició, sí. però amb una altra... O sigui, està per pujar el xum, o què? Bueno, la idea, podríem... O sigui, jo crec que tenim aquí per fer-ho. O sigui, a nivell d'exigència, l'hoquei plata crec que cada cop costa més. Les dues, les són... Sí. O sigui, cada cop... O sigui, quan va vindre en Xus i en Marc, també... Correcte. O sigui, tenen un equipàs i també estic convençut... Bueno, crec que aquesta setmana han empatat contra el Vic. Sí. Vull dir que, o sigui, molt bon equip. Els dos equips que també estaven allà, també el Vic va anar a la Lliga Catalana, o sigui, a la Copa Catalana, i o sigui, complicat. Però bueno, com a equip, Massanet sempre hi ha molta il·lusió, a més aquest any amb l'Adro, però això, estem també tinguent baixes nosaltres, jo inclús aquesta setmana també he estat tocat del canell, tenim l'Adrià Ferrer que per motius personals també s'ha separat de l'equip, a veure com queda, amb en Miquel Ferrer també un equip que també ha tingut malalties, lesionats. No està al millor moment. No, a nivell d'infermeria no. A nivell de plenitud de plantilla no fa pinta que siguin tots, no? Arriben en el millor moment de clubs, Sí, gran dia, de veritat. I ara que comentaves amb en Jordi Adroer, es nota el pes de que està jugant amb un que ha sigut llegenda o dins del vestuari sempre intenta ser un... No, o sigui, com a persona, una persona normalíssima. O sigui, jo crec que és la seva gran virtut, que és... O sigui, tu el veus i dius, ostres, però tu has guanyat tot el que has guanyat i tot, en plan, moltíssima ambició. Clar, és una puta llegenda. O sigui, per mi, o sigui, jo de petit recordo veure partits seus i directes seves i això és un privilegi, la veritat. Però humilitat, no? Però moltíssima. No, jo noto quan li tira directes als entrenaments. Allà dius, hi ha un punt... Molt humil n'ha sigut perquè m'acabes de pintar la cara, però... Hi ha un punt diferencial. Ni pares alguna? Home, alguna sí. Alguna sí. Has fet una mica aquí, Sí. Bé, doncs veurem com acaba aquest xum també, perquè ha tingut fins a 8 ascensos i ha estat 18 temporades a Hockey Lliga, que és la data que et deixo caure. Bueno, jo recordo, el meu primer any va ser infantil de primer i pues, això hauria ser 2013 o 2014, però allà vam pujar els meus primers anys que estava a Massanet i fins llavors crec que no... O sigui, fa uns anys que estem intentant i... Sí. Bueno, aviam. També passa molt amb això, clubs bons i grans de l'hoquei plata, que a vegades puges
però costa a vegades mantenir-ho, perquè bueno, aquí tenim el cas del Manlleu, que també va fer ascensor, i ara vés a saber quina temporada torna a tenir bona, perquè l'any passat ho va tornar a intentar, però allò que vas quedant a les portes és difícil. Nosaltres ja portem 3 anys, et diria, que l'any passat arribes, a l'últim partit ens ho juguem, i a falta de 3 minuts estàvem, diguéssim, a lliga, i gira amb 3 minuts ens van remuntar, i fa 2 anys també s'han Cugat, vull dir... Bueno, és que és el que dius, Cada cop hi ha més nivell a les plata, i és com que entre els primers de l'hoquei plata i els últims de l'hoquei lliga, la diferència no és tanta. És detalls. Bueno, que ho digui jo seria una mica raro, però sí. O sigui, inclús amistosos que hem fet nosaltres contra el Girona i tal, competits sempre, i inclús contra equips que veus que la plantilla no l'han canviat molt, doncs que són molt semblants i competir segur. Bueno, és estar allà tots els anys i si mantens el nivell, un any, perquè hòstia, un any la moneda cau del teu costat, i l'ascens, aquella jugada, que no sé què, tot cau cap a tu i et toca. A veure què tinguem. A veure, que hi hagi sort, us la desitgem. I per cert, Marc, des del punt de vista de jugador, objectiu d'Alcaldes aquest any quin és? És sobretot permanència o aspirar bastant a més? Jo intento no amagar-me'n quan les coses no surten bé, i jo crec que ara mateix estem molt lluny dels objectius. Jo a principi de temporada ho tenia molt clar, i crec que l'objectiu havia de ser entrar a la Copa del Rei i entrar als play-off, i a poder ser entrar en una posició correcta en els play-offs per, jo què sé, si ets 8è... 600. Sí. 600 és una posició que m'agrada molt. La típica posició de Caldes. Sí, bueno, no? I sobretot jo ho dic perquè si entres com a 8è et trobes al Barça a la primera eliminatòria. Sí, primera ronda. I és complicat. Però al final, tot i que potser no hagin sortit del tot, com deies ara, aquest inici de temporada, els punts, més que res, però tampoc s'està tan lluny, realment, d'aquesta òptima sisena plaça. I això que l'hoquei lliga aquest any estigui tan igualada sí que ens dona l'oportunitat de poder revertir la situació. Jo crec que és això, és un tema dels punts, perquè s'has fet partits realment bons. Jo recordo jugar contra el Noi a casa i competir molt, contra el Calafell i posar-te 3-1... Se us escapen coses... Sí, però bueno, al final això s'ha de girar i ja està. Sí, mira dinàmica de Sant Just, no sé si ho podran mantenir, però... Com parlàveu d'equips que pugen i fan ascensor, Sant Just és l'excepció. Si t'agafa aquesta ratxa digna de Girona de Mitchell, no? Sí, pràcticament. Estàs a dalt. Sí. Cada setmana passa i jo segueixo... Sí, noi. Més orgullós, Inici de temporada, bueno, sempre et fica les medalles de que va ser equip revelació, serà el Sant Just, ja veureu, i l'està clavant. Home, han fet un... És que... Jo vaig tirar per Alcaldes. Bueno, perdó. No, perdó, llavors. Estem esperant. No, el Sant Just és un molt bon equip. O sigui, nosaltres quan vam venir a casa, molt de respecte, no només pel resultat, sinó perquè tenen jugadors que han vist coses. Vull dir, al final, experiència, Ivan... Un equip que puja, que fitxa jugadors amb aquesta qualitat i que ja en té, al final l'experiència de l'hoquei lliga és un grau importantíssim. Però té un mèrit increïble, Sí, encara així és increïble. Vale, ara entrem en matèria. El tema de la competició oficial 3x3 amb la Federació Catalana serà la segona edició aquest any, vau fer-ho ja l'any passat de la mà de la Federació, havíeu fet fins ara 4 anys d'experiència vostra amb el... 17, 18, 19 i 22. Perquè us va caure, no? La pandèmia va haver de... Sí, 2017, 2018, 2019 i el 2022. 2020 va ser impossible de cap manera, 21 era massa complicat. I reunir tants nanos i tota la pesca. Llavors vau fer aquests 4 anys de Magic Show, no? Que us dèieu, vosaltres el vostre projecte, i ara esteu dins de Federació Catalana. Quin és una mica l'objectiu general d'organitzar aquest 3x3? Home, com a federació, per molt que a algú li faci mal, nosaltres treballem perquè el hoquei creixi i els clubs guanyin uns diners, que sabem que el hoquei a vegades costa generar-ne. Doncs el propòsit número 1 i primordial de la federació és donar una oportunitat a aquells clubs per poder guanyar uns diners en un cap de setmana, que això estàs, si és cert, dissabte i diumenge pringant, diguéssim, però, ostres, a nivell econòmic pels clubs jo crec que és molt bona proposta i els clubs han respost l'any passat com aquest i la gent li està agradant, per tant, és un projecte també que la federació vol que continuï i és la idea. Això a nivells de clubs i de federació i a nivells de nanos que s'hi puguin apuntar, pues, passar molt bons caps de setmana, no? Al final, una cosa que jo notava quan era base i que crec que és una cosa compartida és que les competicions acaben molt aviat i comencen molt tard. Estàs molts mesos sense jugar a hoquei. Si tu muntes una cosa així, al final allargues un mes la temporada, d'aquella manera jugues més partits, també és una mica diferent perquè no fa falta que juguis amb gent del teu club, sinó que pots barrejar, per formar els equips pots agafar gent de diferents clubs i això li dona un punt interessant. Al final els nens juguen, s'ho passen bé i tenen un mes més de hoquei.
També dir Digues, va. que jo i en Marc ens vam conèixer amb aquesta modalitat. Bueno, sí. O sigui, també... Sí? Sí. Amics del 3x3, eh? Amics de sí. 3x3. Sí. Sí? De més petits? O... Sí. Vam jugar, tots els 3x3 crec que Tots, vam jugar. érem uns jugar friquis, junts. una mica friquis, també s'ha de dir. Clar, és una... Té punt aquest bonic. Com de... Sí, home, De fet, d'unir Quan vam novament. començar el Magic Show ja era per això, una mica. Claro. Clar, és una mica el que deies, jo estic d'acord amb tu, Marc, el moment que està el hockey, de que potser calen més iniciatives Sí. per acabar-lo venent o per acabar-lo generant. Al final, fàcilment es diu, però és que difícilment es fa de generar diners, no? Al final, Al final és una cosa xula, perquè tu, encara que no vulguis, tens pavellons plens tot el cap de setmana. Quan vam venir aquí a Manlleu feia goig, perquè teníem el pavelló de Manlleu ple, estan tots els pares, tens un munt de nens, tens una mica espectacle, també intentem fer coses una mica diferents. El 3x3 és un joc atractiu perquè es va molt a porteria, la pista és més petita. És intentar generar coses noves, que es parli una mica, omplir pavellons, i això al final porta una mica de diners pels clubs que va molt Clar, bé. perquè deies això, els clubs hi guanyen. O sigui, en quin sentit hi guanyen els clubs? Perquè... Bueno, hi ha un tant per cent de la recaptació que ja està destinada directe als clubs. Els clubs. O sigui- Els clubs organitzadors, o sigui, els Sí, que posen o la sigui, pista. exacte. L'any passat, el primer cap de setmana, crec que va ser Roda i la Garriga. Sí, Doncs Roda i la Garriga se'n van emportar uns diners per organitzar... per deixar O sigui, organitzar... Sí, o sigui, per deixar, diguéssim, la pista, i inclús ells guanyen també una part econòmica amb el bar, perquè, clar, Anava a dir. també pues, Porta potser gent. reunim 100 equips en tot el circuit, que cada cap de setmana, doncs, a cada dissabte en puguin haver-hi 30-35, a veure si aquest any podem pujar una miqueta més, i dissabte 30-35, diumenge uns altres 30-35. Per Això tant, de preus d'entrada? no, No, d'equips. d'equips. vale. És a dir, dissabte que hi hagin uns 35 equips, posa-li posar l'exemple de l'any passat, a la Garriga van haver-hi 35, doncs a Roda també van haver-hi, en aquest cas van haver-hi més. Però vull dir que això pel club, doncs tens... Va passant gent. Que exacte, tens gent allà que també doncs, és una part econòmica per part del bar. Al final això és públic, vull dir, els clubs que vulguin ser seus s'emporten un 25% del que facturin en inscripcions i el bar s'encarreguen ells. Per tant, 25% de les inscripcions. Sí. Bueno, Ara- Déu-n'hi-do, eh? Sí, claro. Bueno, està bé, Sí. clar, ben organitzat. Sí, al final no. tampoc, si s'enduessin uns 5 potser no no ho faria, no. I perquè ha de sortir... la idea del projecte és aquest, que rentable els clubs tothom. guanyin diners. Clar. Clar, ara és Catalunya Tour, m'heu comentat a 10 seus l'any passat, 11. 11, O sigui, perquè vam 10, fer les 10 i finals, les finals 11. i ara s'ha reduït S'ha a 5. reduït. Al final, no és que reduïm el nombre de tornejos, és que l'any passat fèiem dissabte a un lloc, diumenge a un altre. Això teníem... Ara s'ha concentrat. S'ha concentrat tot el cap de setmana al mateix lloc. Era logísticament, organitzativament, era Clar. molt complex. Hi ha un punt aquí potser també de millora respecte a l'any passat, no? De dir, Sí, això, 100%. que a mi em consta que també va ser una mica un caos, on doncs, fem-ho diferent, no? Unifiquem. Molt més centrat. Bueno, al final has de Centralitzat. facilitar logístiques de Al final, tenir-ho tot. hi ha una tanca divisòria a la pista que s'ha de muntar. L'any passat se n'havien de muntar dos, en dos pistes diferents, s'havien de portar fins allà les tanques, necessitaves voluntaris a una banda, voluntaris a l'altra. Era més complicat, la veritat. I quines seus tenim aquest any? Es poden dir ja? O se saben? No, no es poden. No es poden No es dir. poden I venen fins aquí no ens ho diuen? perquè no? Perquè potser estan Bueno, confirmant. L'estem confirmant. Bueno, els propers dies es S'anunciaran, sabran. no? Es sabran. O sigui, L'únic que podem dir és que són tots seus noves. Noves. No hi ha cap que No hi ha repeteixi. cap de No hi ha l'any Manlleu. No hi ha Manlleu. No hi ha No hi ha Manlleu. Manlleu. No hi ha... No hi ha la Garriga, La No hi ha Garriga. la Garriga, no hi ha Roda, Navarcles, no hi ha Masquefa. Calafell. I a Sitges estàveu amb el Magic Show, no? Sí, Sí. tampoc hi ha Sitges. Tampoc hi ha Sitges. Tampoc aquest any hi haurà sí. I una pregunta. Oh, tota la gent d'aquests pobles ara ja... Perdó, Eloi, cop de puny, eh? Cop de puny a la taula. És perquè despertis. I Barcelona? Barcelona ens agradaria que hi hagués. Clar, perquè moltes vegades es parla, no? De cap a- I Barcelona... Hòstia, Prou centralisme, home, ja. No, Tota la ciutat però en aquí. aquest cas no és centralisme, és perquè o sigui, el volum de gent que viu a Barcelona és molt gran i encara que no sigui un lloc amb extensa tradició d'hoquei, per exemple, o sigui, gent en porteries, O sigui, segur. realment, una mica el que ens passa... Quantes famílies viuen a Barcelona de gent No, no. que juga... Tu vius a Barcelona, Jo visc a Barcelona... Ojalà. vas a Calda. No, el que ens passa a Barcelona, o sigui, nosaltres per triar les seus necessitem que els clubs s'apuntin. Llavors nosaltres triem entre els clubs que s'apunten, el que ens sembla una millor opció, el que encaixa més el que volem fer. Bueno, tant de bo tinguem alguna seu a Barcelona. Jo crec que és això. O sigui, també com a federació, Pot ser que la tinguin, eh? Jo veig aquí missatges. Tant de bo, tant de bo. com a federació també mirem de no centralitzar-ho tampoc en un lloc, perquè si no, si ho fas tot a Barcelona,
Tindrà la gent d'allà, et vindrà però- el de Palafrugell i et dirà, bueno, escolta... No, però en aquest cas no era per fer-ho sempre a Barcelona, era per... Deu ser dels pocs esports Sí. que no se centralitza a Barcelona, o sigui que... I que crec que pot arribar a ser un problema, això, perquè a Barcelona hi ha molta gent. És el que jo dic. És que jo crec que Barcelona... Bueno, pues Viu estem molta d'acord. gent a Es Barcelona. nota que els dos són de Barcelona. Aquest tema, o sigui, tenim molt poc a fer, perquè ell és un pro... O Bueno, sigui, perquè si comença a tirar el hoquei a Barcelona, quasi que s'enlluernarà tot més, no? Però és el que diem sempre. O sigui, a Barcelona hi ha un fotimer d'escoles, hi ha un fotimer de... que podia ser un niu de base, també. No només, saps? O sigui, Sí. per un tema de numèric, purament numèric, base n'has de treure d'allà, d'alguna forma o altra. I estaria bé també doncs, que la gent de Barcelona també s'apuntés a jugar, d'alguna forma o altra. Sí, però Ja gent usonenca, com Voltregà això, fotria unes repassades. al Segur, quilòmetre nou, Sí, però a l'any passat Barcelona. teníem gent a Calafell que venia d'Osona. Vull dir, que està més lluny. Ja. Bueno. A la seu que vam fer, vam fer Nosaltres- una a l'Espluga de Francolí, Com allà. que també estava bastant lluny d'Osona. Déu-n'hi-do. I els d'Osona estan a tot arreu. No, sí que venen, sí. Els d'Osona veniu sempre. No, vam tindre gent de la Jonquera que va vindre a Sitges. Vinga, O sigui, coses... O sigui, es van fer a Catalunya... en el món de hockey crec que és un dels disciplines que hi ha quilòmetres, eh? Hi ha quilòmetres. Ja de Ja normal. acostumat. Però bueno, està això posat. Ara aquest any amb la federació una mica... O sigui, quin és el plantejament o organització que teniu? O sigui, anem a vendre. Aquest any farem la segona edició del 3x3. Créixer. Aquest any el que volem és que el 3x3 creixi. L'any passat vam fer un bon número d'equips, al final en total jo crec que vam tenir uns 100 equips únics, però per repetició i tal van venir uns 400 equips. Volem créixer. Per què? Perquè com major siguin els nombres d'equips, major impacte tindrà l'hoquei i en els clubs que organitzin, més podrem créixer en altres sentits, fer més seus, fer-ho durant la temporada, bueno, és seguir creixent, perquè l'any passat jo crec que la gent que va venir va quedar molt contenta, doncs, sobretot créixer i créixer bé, és a dir, que la gent segueixi quedant contenta, que Vale. és molt important. Com més gent s'apunti, millor s'ho passaran, més professional quedarà tot organitzat. Jo crec que el no? Poc o molt. missatge en aquest sentit està clar de projecte de fer créixer el hockey, de buscar competició alternativa a la competició normal. Una mica Kings League, una mica aquí. Bueno, aquests nous formats. No, però per Faig exemple broma, faig broma. el bàsquet sí que té una competició així que ha crescut De molt. 3x3. 3x3 la competició... N'hi ha que són bons al 3x3 i el bàsquet normal no els agrada jugar, Sí. llavors, No sé si arribarem aquí, de fet no ho crec, però home, tu veus el que han fet al bàsquet i al final tenen fases finals a l'exterior amb coses molt xules, en places de pobles, a Barcelona, a Passeig de Gràcia, Ja un mes van fer, i jo me'n recordo que jo aquell dia vaig anar a Montserrat. A Montserrat van muntar una pista de 3x3 de bàsquet, allà davant de l'abadia. Evidentment és un altre esport, més gent, més diners, però, Bueno, però cap allà volem anar. És Cap la allà idea. volem anar. Vale, i dit això, dates, rotllo més formal, requisits, preus d'inscripció, totes aquestes coses. Inscripcions estan obertes ja? No, un cop ara tanquem les seus, si avui som dimarts, contem que... Aquest desembre? Aquest desembre. Sí, aquest desembre segur, però durant aquesta setmana ja farem oficial les seus. Vale. I compta més o menys que en 10 dies ja obrim les inscripcions. Vale. I la gent ja sabrà on apuntar-se amb les dates que seran i a partir d'aquí ja obrim les inscripcions. Abans de Nadal hi ha inscripcions obertes. Està xup-xup això, està a punt de ja perquè es pugui apuntar tothom. Vale, doncs res, això, dates, requisits, El preus i premis inclús, no? Sí. El primer cap de setmana serà el 10-11 de febrer. 11 de febrer. I el segon serà 30-31 de març i després ens anem a final de temporada que serà 25-26 de maig, tinc aquí la xuleta, 25-26 de maig, 15-16 de juny i 22 i 23 de juny. Amb això haurem acabat la fase regular i després els primers classificats de cada categoria lluitaran per ser el millor equip de 3x3 de la seva categoria el 6-7 de juliol. Són 5 caps de setmana de més les finals, al juliol. Entenc que són caps de setmana que cauen sense competició regular, perquè és això que heu dit, aprofitant una mica Carnestoltes, la Setmana Santa, per tant, quan hi ha descans i festa de lligues, tenim 3x3. Això ho busquem. Això també ha sigut un punt de millora respecte a l'any passat. L'any passat van fer 5 caps de setmana seguits que combinaven. I això hi havia, sobretot de la base, els més petits que els quadrava amb algun cap de setmana i tal, i també això a nivell de les seus que tinguin disponibilitat de pavelló també és un impediment i que tens menys nens per poder abarcar i que els pares ens deien, a veure si no fem 5 caps de setmana seguits potser també ho agrairem. Cansa. Mental, també. Sí. Tant pels pares com per nosaltres, que també anàvem cada cap de setmana. És a dir, que el 3x3 comença en alguns llocs pràcticament a sota 0, perquè clar, 10 de febrer és la setmana més freda de l'any, pràcticament,
i acaba el juliol. Ja el juliol. Això està Jo bé. diria que el 10-11 de febrer estarem més cap al mar que no pas cap a l'interior. Sí. Ah. No farà massa fred, no farà massa fred. Coses, coses. Vale, perfecte, doncs Vale, això... tenim això més airejat, no? Això- Les dates, això ho les tenim. edats heu dit, bueno, per totes, fins a... Totes les categories, fins de a fet, juvenil. a nosaltres ens agradaria que fossin literalment totes. Inclús l'any passat vam fer des de prebenjamí fins a juvenil, ens agradaria que júnior, sènior, costa més. És difícil, això costa ja. més. Costa més. També tenim categories femenines. L'any passat vam fer 13 i 15, fem 13 i fem 15, no vam poder fer la fem 17, també ens agradaria, però bueno, al final nosaltres sabem que era el primer any i que volem créixer, el que deia abans. Són equips mixtes? Hi ha categories? No. És a dir, tenim categories femenines i tenim categories... Vale. Per tant, però, igualment, tant nens com nenes que ens estan mirant i que sempre Sí, que ens segueixen, sí. es poden apuntar recentment. Segueixen molt. Inscripcions obertes que tindran aquesta gent amb el segona edició del 3x3 a Catalunya, diferents seus que ens aniran dient. Sí. No ho desvelarem aquí, No ho avui desvelarem. nosaltres no tindrem aquest premi, però aviat cauran. Per tant, aquest desembre atents a poder-nos anar-nos No ens ha inscrivint. dit el preu de la inscripció. No sé si serà el mateix de l'any passat. Sí, hauria de ser el mateix, hauria de ser el Entenc que sí. A veure, feu-ho i ara jo us faig un exercici perquè us espleieu. A veure, Un exercici. ja veuràs. Matemàtiques. Jo crec que es pot dir, Sí, sí. O sigui, l'any passat eren 95 euros. Vale. I després havies de... Cada jugador, un funcionament que tenim nosaltres és que cada jugador ha de tenir fitxa de 3x3. Per què? Perquè aquestes dates, algunes d'elles, no... s'ha acabat la temporada com si diguéssim normal, i llavors el que passava és que no tenien l'assegurança de la federació que els hi cobreix la temporada. Llavors aquests jugadors els feien pagar 5 euros per tenir una assegurança pels caps de setmana. Això veurem. És a dir, Veurem. tot això els surt per 100 euros, més o menys. Per... No, per cada seu pagant 95 euros. La fitxa la paguen un cop, però per Vale. seu pagant 95 per equip. Per equip. És a dir, i una cosa també que era molt, molt bona, jo crec, és que jo, per exemple, vam fer un equip nosaltres i 4 amics més, i en total som 8, i diguem, escolta, doncs mira, tu podràs el primer finde, però tu no podràs anar. Per tant, bueno, tu formes part de l'equip, Però al final són 95 a repartir. Però a repartir. L'equip, I clar, normalment els 3x3 juguen 2 jugadors i un porter, tu pots venir amb 2 jugadors i un porter, nosaltres deixem tenir un canvi, és a dir, 3 jugadors i un porter, però hi havia equips prebenjamins, recordo molts equips prebenjamins que venien amb tot l'equip. venien 8 nens allà que et venien... nens, I clar. porten animar. entrenador, o no? Poc o molt. Això- O algun Bueno, pare d'ells es fica. Sí, també hauria de tindre fitxa, i podia fer com d'entrenador... Sí, nosaltres demanem la fitxa Per a- per fer-ho bé, sobretot. És a dir, dirigir. més o menys, si feu un càlcul general de tal, o sigui, una persona, un jugador... Si participar tot el que és el circuit 3x3, què li costaria? Jo crec que 100. En plan, si fas 3, Sí, Més o menys. Per 100 euros. Vale. 100 potser no arribaria. Per què ho dic això? Perquè a mi em consta que l'any passat hi havia gent que pensava que era molt car, o que... Sí. No, sí. 100 euros són diners, vale? Però són diners que tenen una justificació, és a dir, que jo crec que potser és el vostre moment també de que els expliqueu, perquè si veus per què són, realment no són tan cars. No, nosaltres fem la reflexió de que un 3x3 normalment de 90 euros no baixa. Llavors nosaltres el que fem és cobrem una cosa aproximada, de fet hi ha molts 3x3 que costen 95, ja ve ser una cosa així, i després que donem una experiència una mica més llarga i sobretot que és una competició general. Per exemple, les finals és el 50%, inscriure's a les finals és el 50% i jugues per ser el campionat de Catalunya de 3x3. Bueno, tota la infraestructura costa uns diners, són recursos que també volem que acabin als clubs. Que recordem, tenim àrbitres, Àrbitres federats, tanques, tanques tenim el 25% que se'l queden als clubs... les seus. i després els recursos de la federació que la federació posa en això. És important, sobretot jo crec, remarcar que la federació no està fent negoci amb això. De fet, els que estan guanyant diners és el que dèiem abans, i la idea de que guanyin diners és els clubs. Els clubs que organitzen, me'n recordo l'any passat quan vam acabar a Cubelles, que em va escriure crec que era el coordinador, el president, no ho sé, que em deia, ostres, per un club com nosaltres, que som petits, que estem creixent, ens va superbé això que hem guanyat ara, i realment va ser un dia de molta feina, tothom va acabar esgotat allà, però realment els hi funciona. Si no hi ha inflades, és el preu que hi ha, els costos de 3x3 i per fer créixer el hockey i per donar aquesta visibilitat també als clubs que s'ofereixen a participar, a tots els nanos que s'hi puguin passar bé en els caps de setmana. Vull dir, al final és una competició, això que dèiem, alternativa a les competicions habituals, que a vegades... I una cosa important, que ara me'n recordo, nosaltres fem 5 seus, però per la classificació general només compten els 3 millors resultats. Per tant, no fa falta que t'apuntis a les 5 seus. Pots anar 3 i si fas molt bé ja ho tens prou. Sí. Nosaltres
també entenem que les 5 seus, no només econòmicament, sinó també a nivell logístic i tal, venir a totes les seus segons com et caguin, tal, bueno, és complicat. Llavors, compten els 3 millors resultats i ja està, les altres dos no. Sí, un mínim de 3, no? 3 participacions i els resultats. També hi ha equips que venen a una i dos, Sí, sí. perquè volen jugar i Sí, prou. també pot ser que el 3x3 faci al teu poble i diguis, doncs mira, m'apunto amb els amics Vaig i aquest- fem, vaig aquest dissabte. fem aquí cap de Sí, sí. setmana i ja ho tenim. Pues Genial. està bé. Nosaltres ens apuntaríem si Ventall de sabéssim- possibilitats. Sí. Nosaltres Els 3, tres, mira. els tres. Nosaltres 3. Eloi, Equip sí. de 3, l'Eloi. Eloi, tu què faries? Tu sigues porter? No, porter tu, no? Jo Si no per, saps- per ocupació de l'espai. Li fan molt la Tu pilota, porter, tu porter. Sí, jo porter per ocupació de l'espai. Perquè dius que no vols patinar sense patins i què Que més? algú de I la sense federació no li estics, no? agradaria. No ens posis en problemes, no ens posis en problemes. No, hi ha patinant, sí, una mica. Sí. Amb 4 rodes més fàcil, a més Pues que llavors amb porter, línia. que no patino gaire. I... Per això, porter. Fitxaríem en Candami, l'entrenador. Tècnico-tàctica. Ara parlant per fer bones estructures. Bon, també dir que aquest circuit comença el 10 de febrer, com hem dit, però farem com una prèvia, podríem dir, el 30 de desembre a Noia, on hi haurà un partit de la selecció catalana contra els És de les All-Stars. estrelles, eh? Sí, exacte. Això ho hem de mirar que encara no... Partit de les Això estrelles. està anunciat. Això està anunciat, és I públic. hi ha inscripcions, ja ho he vist. I inclús també durant aquesta setmana la gent podrà votar els jugadors que volen que participi. Això m'agrada, eh? I... Per Insta. Sí, Per exacte. xarxes o web. Hem fet una pàgina web des de la federació on es penjaran totes les fotos dels jugadors i les que tinguin més interaccions, més likes, No votar. o sigui que la gent voti, la gent que vol veure, i això ho tindrem el 30 de desembre a Noia, no recordo l'hora exacta. L'hora exacta, no sé si és a les 7, 2:15, crec que dos serà. quarts de 8, doncs des del migdia, des de les 3 i alguna cosa, tindrem 6 equips benjamins, 6 equips infantils i 6 com equips... d'assaig general. una mica. Exacte. Molt bé. I els entrenadors seran els jugadors que venen a l'All-Star a la tarda. Oh. Per tant, està xulo que els nens... Tot muntat, perquè els nens estaran... Benjamí a la per una infantil. llegenda. Benjamí a la infantil, Home, que t'entrenyi el Pau Bargalló, xulo. Sí, home, No i vindrà? tant. O el Galló? Sí, està, Bueno, està entre els candidats. els han de votar, però O vaja. sigui, si la gent vol veure... Entenc que el votaran, però Tenim, no pot ser. ja tenim, els clubs ens han proposat uns candidats i tenim la llista i el Pau Bargalló hi És bona, Que la top. llista és bona? S'ho han currat els clubs o s'han fet aquí la... Tenim jugadors guais. Vale. Top. Bueno, ens agrada. Top. Vale, Dit tot això, sí, saltarem a preguntes ràpides, per conèixer més els convidats. sí, una mica més. Vale, doncs preguntes ràpides. Ràpides. Aquí, què fem? Preguntem un... Tenim... Tenim 7 preguntes per cada un, però Sí. anem fent una a una. Sí. Una a una. Va, Marc, començo per tu. És preguntes ràpides, eh? T'agradava ser jugador de propietat del Barça i estar cedit? Sí. A ràpida, no? Cedit. Sí? Sí, els primers 2 anys més que el tercer. Més que el tercer. Vale. I demanar-li aquesta altra, no? Ah, Potser sí? ja Ah, clar, bueno, llavors et consideres ex-Barça? Home, sí, però no per estar cedit, sinó perquè vaig estar Vas 7 estar-hi, anys. estar a la casa, sí, eh? Sí, sí. Molt bé. Vale, Àlex, com es viu, o sigui, el moment de compartir porteria, el rol és complicat, ens ho explicava en Xus, també. Bueno, doncs molt d'acord amb el que deia en Xus. Vaig veure l'entrevista i de veritat jo crec que és una filosofia que cada cop més i depèn de la persona. El meu tracnar i el d'en Tomàs, en aquest cas, crec que ho facilita molt. Col·laboratiu. Sí, sí. O sigui, també fa que el teu nivell d'exigència sigui alt. I també, en Marc t'ho dirà, a nivell d'entrenos, jo crec que és realment on hi ha el punt, perquè quan es fan els partits i tal d'entrenos, tindre 2 porters que poden competir i tal, per mi és la gran diferència, perquè... Jo Però crec ni- que anem cap aquí, eh? Cada cop hi ha més equips que lliga amb dos Ja, porters. amb 2 porters de garanties i que et poden combinar un o altre. I que mai saps, perquè jo, per exemple, ara que em fa amb el Canell, doncs, L'altre ha d'estar preparat. clar, i jo també tinc aquesta confiança de dir, m'ho puc curar bé i tal, de no fer el boig perquè... Està cobert, perquè està cobert. Exacte. Això és el que li passa al Barça de futbol ara amb el segon porter, també. Home, Iñaki Peña, eh? En els esports, que ja el porter també és una peça que ha d'estar doblada. sí, sí. No, ja el que és... O sea, L'únic que jo crec que a nivell de Cansa, pressupost dels personalment, clubs, a vegades cansa. a nivell de pressupost dels clubs, potser hi ha uns que diuen, ostres, per No cal, ja. tindre 2 porters, doncs, deixem-ho estar i ho inverteixes més amb els jugadors, que potser és el que més es veu, i com a club tindre un segon porter, doncs, potser no ho prioritzes. Però a nivell personal cansa a vegades o és sa? No, jo de veritat ho porto molt bé. Perfecte. És això, saps que no et pots menjar la olla de dir m'han marcat tants gols, el següent partit no serà així. També jo crec que la visió de l'entrenador, que en aquest cas en Rodri, el de Massanet,
no té una visió tan marcat, tants gols, fora. Sinó hi ha d'haver-hi un anàlisi molt més profund. Molt bé, i com et defineixes com a persona en un adjectiu? Tio, tu. No, Canvi. No, Porter. porter. Soc porter. A vegades, porter o sigui, l'adjectiu de porter defineix la persona, o sigui, en aquest cas. O sigui, jugant te refereixes o com a persona? Com a persona, Com a persona. Oi, Treballador. Doncs una bona persona. Una persona. O sigui, jo crec que una persona, digues una persona és raro, però... Clar, potser hauríem de ho tenim veure clar, no? Però- definir. O sigui, jo en Marc et diré que és una bona persona. Podem confirmar que és Que és una bona és persona. una persona. Molt bé. I tu, Marc, com et defineixes com a jugador? Jo soc un tio molt competitiu. Sí? Molt competitiu, sí. I... Dels que s'emprenya? Sí. Sang calenta? O Sang no? calenta. Sí? Ahir em van treure una blava. Ahir sang blava. calenta. Ahir blava sang calenta. Sí, Vale. sí. Però com a persona, bona persona igualment, no? A fora? Sí, sobretot molt dels meus. M'agrada els meus amics que tenim molt bona relació amb ells. Bons xavals. Els Molt bé. veig. I un lloc o un pla preferit per anar a fer amb els amics, precisament? Muntar un 3x3 per tot Muntar un Catalunya 3x3. fins al final d'estiu. Bueno, és un pla. És un pla. Però algun de desconnectar? No, Més platja? a mi m'agrada molt viatjar i m'agrada molt fer surf. I Ah. la combinació normalment és el que busco. És bona. I tu? Jo... Pots anar-hi amb en Ballart. Sí, Per cert. sí, ho hem Podeu parlat. muntar, ho hem podeu parlat. muntar, eh? No sé si ens sap molt el Ballart, eh? Bueno, no se'ns va dir que no, que era bueno. més l'estètica que... És l'estètica. Bueno, l'estètica la cuida molt bé. És perfecte, de és surfer, perfecte. sí, sí. L'Eloi fa que sí. Perfecte. Anaves a dir alguna cosa o ja Bueno, dic que jo per desconnectar, per això, al Calella, que és on visco he estat sempre, allà. doncs, molt tranquil, sobretot quan no hi ha gent de Barcelona, que molesta una mica també. Canvia molt, Calella, quan està plena o està buida. Doncs aquesta setmana, o sigui, aquest fin de que ha fet bon temps i tal, doncs estava superbé, la veritat. Molt bé, ens agrada. Jo sóc més de Sant Feliu. Estem parlant de coses diferents. Estem parlant de coses diferents. Llocs diferents. Vale, després tenim inicis del hockey, una mica. Amb quines edats vau començar? Jo amb 3. Jo també amb 3. I a on o per què? Motius? Familiars? Jo O no? vaig començar a Sitges, que és on visc, i bàsicament perquè jo feia patinatge, i perquè tota la família de la meva mare havia fet patinatge, i jo veia els nois de hockey just darrere meu, I vas agafar tenien una estic, pilota, i vaig dir, home... Millor patinar en pilota, sí. I tu? Perquè clar, ficar-se sota pals... Jo, el meu germà és més gran que jo i ell jugava a hockey, però per familiar res, sinó a ell li va agradar el hockey i es va posar, i jo doncs, anava pavelló rere pavelló, em van donar un estic, una pilota, i recordo que hi havia bueno, és bastant conegut, en Burgos, un àrbit, en aquell moment era porter de Palafrugell i m'agradava com ho feia i tal, i em vaig començar a posar els patins, i el club ho facilita perquè no sé qui més era, o sigui, una entrevista que vau fer que deia que sempre anaven tornant els porters, doncs tindre algú que sempre vol ser porter, doncs... No sé què ho deia, això. No recordo. Memòria de peix. Però se'n recorda el tio, Sí. eh? Sí, la vaig veure. Sí. La vaig veure. Un crac. Va, un hobby, cadascú. A part del surf. A part ja l'ha dit, eh? El surf ja l'ha dit. Tampoc molt. M'agrada molt anar amb bici. Anar amb bici. M'agradaria fer-ho més, però... Anava a dir, mai l'he vist en bici. sí, Mai l'he vist en bici, eh? Sí que vaig, però clar, no vaig a Calella amb bici. Jo, per la muntanya o la platja, us podria dir el pàdel, que sé que també us Vale. això, però... Ho pots dir. No, però en veritat no jugo gaire al pàdel, eh? O sigui, m'agrada, però no... Llavors ara tinc una pregunta que també ha arribat per part de l'audiència allà que fem una història, que ens en arriben 4 o 5. Ah, sí. Ara no recordo el nom del noi, Jo tampoc, perquè no l'has apuntat. Tampoc. perquè no l'he apuntat. Però ens diu que d'on va venir el nom Magic Show, del 3x3. En Màric t'ho respondrà. Ostres. Que es veu que mai no s'ha dit, però que són unes sigles, pot ser o no? Vaig a buscar qui ens ho va dir, No, perquè... jo busco. No. Ah, vale. No són unes sigles, no. Jo No? crec que érem molt joves, estàvem fent el treball de recerca del batxillerat i volíem... L'objectiu era, el treball de recerca era demostrar que l'esport és espectacular. En Nil. En Nil Terrés, potser, Sí. no? És que com ho sabia? Quin tio. De No, segur. el que volíem era intentar pues, que els partits fossin el més ofensius possibles, que es fes una mica de show, que és una mica el que creiem que en el nostre esport falta, no?
i jo crec que érem molt joves i teníem ganes de posar un nom així Sí. en anglès. Sí, en Nil, pobret, és de cal curt, a vegades, es referia a una altra cosa que no va ni dit bé, però bueno. El, No ha dit bé. No va dir bé. el context és que el Nil és de o sigui, juga amb ell. Sí, juga amb i- mi, juga amb mi. El Nil Terrés juga amb mi. I això, lo de Magic Show, doncs, no recordo... Sí, això. Vale, hi ha alguna també d'una anècdota amb amic, jo no sé quina és... No, deia això, que potser són cicles que no mai ens ho ha volgut dir els amics. Algo així deia. No, o sigui, no és lo del Magic Show. No sé de què estem parlant, ara. Sí, sí. S'ha descontrolat, no? S'ha descontrolat. Nil, no hem encertat. Anem a les últimes, Última ja? cadascú. Marc, després de voltar, consideres que has trobat el teu lloc? Sí, jo estic molt bé, Caldes. Jo, quan estava a Itàlia, la veritat és que vaig estar molt bé allà, però sí és veritat que és diferent l'hoquei, estava lluny, l'equip canviava una mica i quan vaig rebre la trucada de Caldes em va fer molta il·lusió i sobretot jo el que volia, independentment una mica de tot, era estar més d'un any en un equip. Al final jo havia canviat a Lloret, després Valdanyo i volia... Clar, això també és trasbals, no? En una temporada no sé on, l'altra... Sí. O sigui, quan ja comences a adaptar-te... Però al final en Lloret i Valdanyo és el mateix, ple d'estrangers tot arreu. Que Que falta on a les 10:55. Valdanyo era un poble molt de l'interior d'Itàlia, molt de fred, molt poc sol i molt seus, molt seus. Però i vas com a cedit. I vaig Sí, començar a Clar, dir. és que al final te'n vas a Sí. Itàlia, te'n vas a guanyar pasta. Si te'n vas com a cedit, no té tanta Bueno, gràcia. jo L'experiència. volia viure l'experiència, m'havien parlat molt bé de l'hoquei allà, tenia un amic que ara està a Sant Drigo, que estava jugant allà, el Chino Miguelet, i la veritat que m'havia parlat molt bé, i vivíem a prop, no sé, tot plegat em va quadrar bé. Però cap a Catalunya, que... Sí, després, A Catalunya. bueno, a Catalunya estava bé i... Està Caldes més un- encara. Ja has dit que estàs al teu lloc perfecte a Caldes, però si no fos a Caldes, un equip amb simpatia on t'agradaria caure, o no et mulles? No cal ni que ho justifiquis. Podem... Ostres, no ho sé. Un lloc on hi hagi molta gent a la grada. No sé El quin. Noia, t'agradaria? Home, és un molt bon club, el Noia. I no està lluny de casa. Això Això és important. Això s'ha de buscar sempre. Sempre. Cop, poc, precisament, cop, poc o cop. molt. I tenim una última, també estàvem parlant ara una mica de diners a Itàlia, no sé què, xaqueteros. Si paguessin 1 milió d'euros, acceptaries deixar el hockey, Àlex? Ah, que sí, però què dius? Però una cosa... O sigui, però bueno, suposo, o sigui, són molts diners, però és que a fi al cap m'hauria de veure, però et diria que sí, tot i que soc bastant friqui del hockey i És tal. bastant intens, no? allà Sí, dintre. sí. Però... Bueno, el deixes i jugues clandestinament. Trobaria la a manera de les fer filles. això, però, no, o sigui, el que faria seria anar a veure un partit de De hockey matar el segur. mono, de matar el Sí, mono. sí, segur, això segur. Molt bé, doncs saltem a la bonus track per fer les decisives ja, Ah, no. Vale, bonus track. Aquí és ens intentarem fer una mica aquí, no? Treure Us heu info. posat, no? Federació, heu parlat bé, tal. Ara us preguntem coses com, per exemple, aquesta. Què cobreu? I... Pensava que esperaríem una Com per miqueta més, exemple no? aquesta. Però... Per exemple aquesta. Una així que em passava... que m'ha vingut així pel cap. I després, si... Però també això es pot dir, guanyeu més amb el 3x3 o jugant als vostres clubs? Jo crec que està clar, no? Bueno, no ho sé. O no? Vols Sí, començar tu? o sigui, cobrem més amb els clubs. Ah? Oh, això parles tu. Ah. O sigui, no, o sigui, si sumes... Si sumes tot... Si sumes tot, jo guanyo més amb la federació, en aquest cas, que amb el Massanet. Claro. O sigui, també et dic, el Marc està al Caldes i jo estic a Massanet. Similar. El I en Marc està en el seu segon any de contracte i, Sí. o sigui, jo el contracte no el busquis, el contracte. És aquesta xuleta. És la xuleta aquesta d'aquí, eh? Hem portat. Jo pensava que diríeu clar que la federació rascàveu més. Jo crec... En general, Anem si a posar sumes context. tot. Jo crec que o sigui, s'ha de posar el context de que l'Àlex, això que ha dit del contracte, juga a hoquei plata, que els sous són una mica diferents, però sobretot, no sé que la gent es pensa que guanyem a la federació, però Però no és massa, tampoc? no surt gaire a compte. No? O sigui, no l'únic tirar que coets. és molt fàcil superar És superar, meu, és la superar. idea. Ja, no, però sí, és al aquest. final la federació són quasi 10 mesos de feina, que es veuen en aquestes seus, però al final és molta Si feina. ningú s'estava posant en dubte, jo pregunto... No, ja. Però, bueno, no ho sé. No en surt, o sigui, el tema Noi, és tranquil. que no en surt gaire compte. Bueno, una mica més que el que rasques a hoquei plata, però no és gran cosa. Deixem-ho així. Entrem dins de les 3 prohibides, que aquesta l'he de formular jo, perquè, aquesta és perquè bona, ve aquí. I va per tu, Marc. O sigui, sabem tots ja que el món és un mitjó
tu estàs de Sitges jugant a Caldes i l'Arnau, el meu company de Barcelona, hi ve a gravar aquí a Manlleu. Però es veu que hi ha una història, una persona en comú. Hi ha una persona en comú. Ho saps? Ah, vale, hòstia, pensava que l'enganxaria per sorpresa. Ho estan parlant pujant, que diria que hi ha una persona en comú, no ho tinc clar, però Imagineu-vos, espero que no ho preguntin. Imagineu-vos, hi ha persona en comú. Bueno, ja està, no? De passat. Home, fa Del molt passat. temps, no? L'Eloi, és la cúspide de l'Eloi, És la cúspide de l'Eloi. Què creus que seria, Eloi? Qui creus que pot ser? O sigui, no qui, però... Quin rol? No és tieta, no és... Quin rol, Alguna ex proposa l'Arnau. potser? Ex, no, Pot ex ser. com a relació, o no? Com a algo. Com a algo. Hòstia, És possible. És que molt forta, molt forta. Ho està posant molt bé. Aquesta era una... Bueno, aquesta era una prohibida. És el màxim Ningú d'allò n'ha entès res, perquè jo crec que no s'ha entès res, però bueno. Explic, doncs, que, Hi ha relació. Doncs que tenim una ex en comú, no? Sí. És el que... La gent... Però que no estàveu alhora, Vull dir, no... No. no ens pensem que es van És trepitjar. això de que el món és un mitjó, que això és Sí, jo crec que el que vol explicar que el Sí, món és sí. molt petit. Perfecte. molt petit. Segona, va. Segona. Vale, va. Què preferiu? Que us funcioni el 3x3, ja que estem una mica en temàtica, i això vol dir doncs, fer moltes seus, no sé què, créixer molt, que dius tu, fins i tot doncs, guanyar Consolidar, més diners, consolidar. que tothom hi guanyi, o ser unes, i emfatitzo, putes llegendes de l'hoquei. Jo no sé per què pensava que faríeu aquesta pregunta. Sí? Ja va, Hòstia, preparat són el cabron, I previsibles, no tinc una resposta claríssima, però home, sonarà... Pensava que la presentaríeu diferent, que seria una bona carrera o que funcioni el 3x3. Home, Som d'extrems, aquí. clar, som si d'extrems. l'extrem és ser una puta llegenda, doncs una Jo llegenda. també crec. Sí, Sí? no? Sí, sí. Sí. Bueno, hi ha més recompensa, sent Sí. llegenda, segurament. O sigui, també perquè el paper que fem nosaltres potser el podria fer altra gent, també et dic. Ja. O sigui, Però ser una puta llegenda és que... Home! Clar, la teva feina, sent llegenda del hockey, és jugar. La feina Sí. del 3x3 és organitzar, És muntar-ho feina. tot. I també, és i feina, també és si, feina. si ets llegenda del hockey vol dir que estàs guanyant tota la vida jugant a hockey, que jo Correcte. crec que és somni de Que tots. molt Em consta que hi ha alguns que se'l guanyen bastant bé. Ja. No, crec que no és el ha cas. quedat clar aquí. I per últim, I per la feina, i no? per entrar una mica en la vostra organització de tres, com es diu? Com són tres? Trípode? Trifàsica? Trifàsica. Algo així. No sé. Organització... Trident, un trident. Un trio. sí, vale. Som un trio. Sense qui de vosaltres no funcionaria aquest, podem dir-ho, projecte, negoci o la paraula Us heu de mullar, que No s'hi val de, bueno, tots som importants... o sigui, en la jerarquia que pugui ser igual, qui està en rol important? Mira, vaig a mullar-me. Ui. Jo crec que podria funcionar si treus un, o sigui, si treus un dels tres, sigui qui sigui, seguiria funcionant. El tema és que nosaltres no ho volem fer, sent dos. Llavors, no sé si m'estic mullant o no, però vull dir, si treus l'Àlex, l'altre Àlex i jo podríem fer-ho? Doncs potser sí. No. Si treus l'altre, o si em treuen a mi, els altres dos ho podrien fer? Potser sí. Però això és una cosa que va començar sent els tres, seguirà sent els tres. Molt d'acord amb aquesta resposta. O sigui, no, és que també estava pensant que durant aquests anys, pues, per nivell de feina i equips i tal, pues, sempre hi ha algú que ha aportat més potser que l'altre. Però és això, que... Equilibris. Amb el Equilibris, exacte. Molt bé. Doncs queda dit... Justifica, Explica bé, Marc, Com a dir. Sí. Ja Queda està. dit, fem Fem un joc, final. Sí, final. Estem a Eloi. 3/4 d'hora, em sembla? Sí, avui queda... No, estem a 48 minuts. Estem al joc, va, salta. Ja estem. La tiro... Començo tirant jo. Sí. Bueno, si has vist programes ja saps més o menys com va. Mini explicació, quiz final de la veu. Tenim tots els convidats que han vingut aquesta segona temporada, que ara no sé comptar quants són. Encapçalen Joan Pujalte, Amy Blackman i Xavi Burguilles amb 4,5 punts de 5, per tant, llistó alt, que hem d'intentar superar. Llavors hi ha 4,25, 4, 3,5, i al darrere tot hi ha la Nara amb 2,5, però que molt simpàtica també la Nara. No suspenem, No suspenem, no suspenem. 5 preguntes i la primera és màxims golejadors dels vostres equips, cadascun, respectivament, i quina diferència de gols es porten? Actualment? O sigui, entre Ara el seu mateix. i el meu, quants gols es porten? Entre el màxim golejador. Màxim golejador del teu equip. Primer noms. Adro. Adroer Biel i Biel. Quants gols? Això ja és mig punt. L'Adro. D'entrada. 12. I 6, el Biel. Molt bé, Hòstia, molt s'ho bé, saben, molt bé. Pleno total, aquesta Mira, veus, ara crec que ja ha fet una hòstia aquí. Ha fet una hòstia i ha petat una mica de micròfon, de microfonada. Molt bé. Un punt, perfecte. Quants punts porteu a les vostres respectives lligues?
També se la sabran, els putes. Jo crec que 10. 10. 10 punts. 10 i 10. 10 i 10. Que són, amb els... Bueno, clar, 10 punts són 3 victòries i un empat, Sí, Igual, no? Sí. sí, sí. Bueno, tu portes més jornades. Bueno, Epa! els mateixos punts. Salten xispes a la taula. Vale, anem a complicar-ho una mica, crec. Deixa'm que sigui una mica... Toca millorar una mica els números, Perquè... Sí, noi. Sí, sí. Sobretot perquè ens va posar com a equip revelació, i clar. És la mà negra. Tu, al vestidor, si hi ha alguna dolent, ja podeu culpar la veu. És la seva aposta. Tenim una tercera, que aquesta no pots ajudar tu, Marc, va dirigida a l'Àlex, i llavors serà viceversa. Ja com us coneixeu, aquí? Quants gols va fer en Marc a Itàlia en totes les competicions? Boh. Ja es complica la xifra exacta aquí, A Tu la po- saps? Més o menys Més comptant? o menys. Em puc donar un interval, jo crec. A Vale. veure, interval. De 24 a 27, alguna així. Hosti, interval petit has fet, No, M'he incorrecte, intentat fixar. rebot, aspira a mig punt. Rebot. Puc fer intervals, puc fer intervals. Bueno, Sí. ja poses Jo tu diria els que gols. entre 30 i 35... Aquest interval està Aquest millor. interval està bé. Aquest interval està És que millor, em fas més dolent. Clar, ja has restat. Vale, ok, 32, no? 32 Has sumat? 32. Amb 36 partits. Déu-n'hi-do, també. Aquesta xifra Sí, golejadora, sí, sí, prou bé. Vas enxufar, A Itàlia. Déu-n'hi-do. Molt bé. Marc, ara, per tu. Crec que aquesta per en Marc és més fàcil, Sí. He Què de planyar signifiquen... l'Àlex. Però ha de ser, no s'hi va, aquí no s'hi va l'interval, ha de ser exacte, Vale. Què signifiquen les sigles XUM? No la sabrà. Impossible. és que ni de broma. No, o sigui, ni ho intentaré per impossible. No ho intentaràs? Societat de hockey... Deixa't estar. No. Vale, hi ha 4 paraules, fes 0,25 a cada lletra. La aviam si M en és treu Massanet. alguna. La M és... Doncs ni això, vinga, noi, jo. Què vols dir? A veure, Massanet no és. No ho sabia ell tampoc. No, sí, Vinga, però... Anem a fer rebot i aspirem a mig punt. Algo així, socis, Hockey Unió Massanetenca o alguna així. Secció. Secció, Hockey mig Unió punt, mig punt, Massanetenca. Massanetenca. Sí, sí. M'ha costat la... Massanetenca. Bueno, havia dit hockey. No, el hockey hi era. Va, doncs Clar, 0,6. i Unió, I Unió, al mig punt. M'hauríeu de Deu mig ser. punt. 0,6. I ara tenim la final, que solem fer la fumada, però que no és tan fumada, jo crec que és fàcil. L'únic que és una mica de càlcul mental. Jugant amb que sou 3 organitzadors i que teniu un 3x3 comú, si en tinguéssiu cadascun un de propi, un 3x3, i suméssim el resultat de cada multiplicació, quin número ens donaria? Això ho hem de repetir, Això ho hem de No ho entès repetir. ell tampoc. Sí, mira, jo... Això quina hora de nit vas fer-ho ahir? Això vaig fer-ho ahir a les 10 del vespre, més o menys. Calculant-ho amb Veient el calculadora Barça, no estaves concentrat. Vale, mira, sou 3. Teniu un 3x3. Sí. Tu imagina't que ell tenia un 3x3, tu tens un 3x3, l'Àlex té un 3x3. Pues cada cosa és una multiplicació, la suma de les 3 multiplicacions, quan dona? Fàcil, no? 3 per 3 per 3. 27. No? Sí. Hòstia, molt bé. Sí. Clap, clap, clap. Amb potències i tot. Sí. hem fet aquí tres No, bueno, és que hi ha un exercici que feien al Barça i que fem a Caldes, que és 3 per 3 per 3 i li diem 27. Ah. O sigui, Mira, tenia avantatge aquí. I què vol dir de l'exercici Mira, Jo, 27? jo encara estava mirant de recapacitar... Encara perquè estaves pensant qui té el 3x3. No, l'exercici és juguen 3 contra 3 Claro. i quan els que defensen recuperen la bola van a l'altra pista a jugar contra 3 més. Com onades, no? Sí. Defensives i tal. Doncs 27, efectivament. 3x3, 9, més 9, més Doncs 9. teniu una puntuació Total? total i us col·loqueu al podi. Ah, sí? Us col·loquen tercers. Aquesta és bona, I m'ho he fet venir una mica. Aprofitar. Ben tot, Amb 4,1 punts 4,1. us poseu tercers per davant del teu entrenador, per davant d'Eduard Candami. De Maridic. 4,1, pels mitjos que hem anat sumant al xum i tot plegat. I fins aquí. Fins aquí? Ja està? Has sumat prou? Molt bé. Hòstia, passa ràpid, passa ràpid. Bueno, doncs tenim això apuntat, tots a les agendes, el 3x3, segona edició, Catalunya Tour. Ens diran les seus properament, es podrem inscriure properament, i serà això un festival de l'hoquei. Esperem que us vagi tot molt bé, sobretot aquesta competició, però també la temporada, perquè Temporada important la temporada. a darrere d'organitzadors hi ha jugadors i volem que funcioni tot igualment. Bueno, gràcies per haver vingut de diferents punts de Catalunya. Esperem que ho heu passat bé, més o menys. Molt bé, moltes gràcies a tots. Que I repetíssiu, això. si volguéssiu. Sí, home, Vull per què dir, no? Sí, sí. Només ens ho heu de dir. Que grandes. Disposats. Doncs I res. els de casa, també, moltes gràcies per Moltes seguir-nos. gràcies. Setmana que ve jo crec que ja farem com l'últim programa convidat de l'any. Sí? Setmana que ve. Sí? Sí, sí. Sí? Setmana que ve és 11 o 12. De luxe, com sempre. De Igual luxe. que avui, igual que cada setmana. Afegir-ho. I afegim que ens deixarem veure poder divendres, A Olot. dissabte, a Olot o ja... A Olot anirem a l'europeu, aviam què s'hi cou. Patates d'Olot. Patates d'Olot. I hockey femení. És broma, és broma. Va, som-hi, moltes gràcies a tots. Adéu-siau. Bona setmana. Gràcies. Ciao, ciao.